A Barcelona, l'economia social i solidària compta amb més de 4.700 iniciatives socioeconòmiques que s'inspiren en els valors de la cooperació, la igualtat i l'autogestió, posant les necessitats de les persones per sobre del lucre. Finances ètiques, alimentació, energies renovables, cultura... Sabies que a dia d'avui pots trobar iniciatives d'economia social i solidària en pràcticament qualsevol sector? COS és una cooperativa mixta sense ànim de lucre i està formada per socis treballadors, que som els terapeutes, i pels socis usuaris o col·laboradors, que són els pacients. El Gimnàs Social Sant Pau és una empresa recuperada pels treballadors. És un gimnàs de barri, amb l'única diferència dels altres gimnasos on hem ficat el barri com a centre de l'activitat. Arts Cooperativa és un projecte socioempresarial, cooperativa de treball, que el que intentem és convertir l'assegurança en un instrument útil per a les persones, per a la societat, i un instrument de transformació social, de transformació econòmica. Un soci col·laborador té també participació en l'espai d'assemblea. Està el cas també de en quina situació està la cooperativa. Pot accedir als serveis d'una manera també més assequible, no només assequible, sinó que té una participació en quin tipus de serveis s'estan donant. Un col·lectiu que s'ajunta, posa un pot en comú a través d'una quota mensual per accedir als serveis a preu de cost. L'economia social i solidària encaixa amb el projecte des que el vam agafar les treballadores. Per nosaltres és una manera molt natural d'entendre l'economia. Les diferències són enormes, tant de tractar o d'entendre les dificultats de la gent, com amb les normes, o com tan senzill donar accés a la gent que no es pot permetre en el gimnàs. La ciutat és un espai de relació, és un espai d'intercanvi, és un espai de generació cultural. Sense activitat econòmica, aquest sentit, aquest significat de la ciutat desapareix. Què fa el meu banc o la meva asseguradora amb els calés que jo li deixo? Segons on i com consumim, l'impacte del nostre consum serà un o serà un altre. I l'economia social i solidària el que t'ofereix, i jo crec que en el cas de Barcelona tenim un ventall prou ampli, moltes possibilitats, moltes alternatives de consum, on els impactes estan molt controlats, on l'ús del diner està molt vinculat a la construcció d'una societat, al progrés, a la transformació col·lectiva. Pot funcionar una economia on fiques al centre les persones? És una obvietat. No sols tindria, sinó que tots tindrem que anar mica en mica a ficar les persones enmig de l'economia. Per tant, no sol ara té bona salut, sinó que té llarga vida.